El Twitter és una plataforma online que permet als seus usuaris enviar i llegir missatges de text d'una longitud màxima de 140 caràcters. Seguim el tutorial entrant a Google i cercant Twitter. Entrem a la pàgina web que és twitter.com i hem de començar registrant-nos. Per registrar-nos hem de posar el nostre nom complet, el telèfon o correu electrònic i la contrasenya. Després hem de triar un nom d'usuari, que és com ens veuran els altres usuaris. Un cop aquí ens sortirà una pestanya on hi ha gent coneguda o famosos que ens podria interessar. Nosaltres ens hem posat a seguir el Joan Terrassa perquè ens ha ajudat molt en el guió i perquè utilitza les etiquetes de ST Jordi Coloma. Per tuitar hem de clicar al botó de fer un tuit en el qual escriurem les nostres idees i pensaments. No és obligatori l'ús d'etiquetes o de denominacions, però sempre es poden. Una etiqueta és un tema del qual parlar a Twitter. Per entrar una etiqueta hem de posar una diesi amb una paraula relacionada amb el tema que volem parlar. Com per exemple, diesi ST Jordi Coloma, que serveix per compartir els nostres poemes per Sant Jordi. Moltes gràcies i a recollir el ciència.